Bé, doncs amb aquesta última esquadra dels Maseros tancaven la seva presència en l'entrada de Moros i Cristians de Planes 2024 i ara ja ho veieu a les vostres imatges. Ja tenim ahí el guió que ens indica que arribem a la fi d'aquesta entrada. Encara queda molt d'espectacle per davant perquè anem a veure encara l'última de les files. Fila Moros del Raval de Planes i per així tenim els portadors més xicotets. Ens indiquen també que són les moretes i els morets més xicotets de tota la fila des del 1987. Mira, un any especial que és precisament el que vaig néixer jo i el que va néixer també aquesta fila. Els més xicotets que, com diem, porten ixa insígnia, ixe logo, ixa heràldica de la fila. Que és aquesta fila mora que representa el bàndol de la mitja lluna en les festes de Planes. Estos xiquets que són un poquet més majors, però és que just darrere tenim els més xicotets, els últims membres que han entrat a la fila, i és que són superxicotets, van en els carros amb les seues mares, suposem, amb els familiars, que per a alguns serà el primer anyet que ixen en la seva entrada i que està genial també que ja comencen a practicar i ixir a les festes del seu poble. Saluden també, per a que quede també constància el record de que han eixit en aquesta entrada. Com diem, els més xicotets d'aquesta última de les filaes, la fila Moros del Raval, un any molt especial per a tots ells i elles. I així estan també per part de la fila controlant que encara porten eixes banderetes d'allò més bé. Jo ara ja me n'he vingut per ací, que clar, ací n'hi ha una festa, Tere. Quina festa teniu? Boníssima, i a més una temperatura ideal. És que ha sigut un dia fantàstic. Sí, la veritat és que estem disfrutant, sentir música i ambient. La festa és bona. Què et pareixen les festes de Planes? M'agrada molt. Tots els anys venim, sí, procurem vindre tots els anys, i la veritat és que pel que és el poble, molt agradable les festes. Jo crec que estan superbé, no? I cada any, ho hem comentat diverses vegades avui, que cada any van sumant-se més i més i l'espectacle és cada vegada més xulo. Sí, suposo que les filades estan fent uns esforços grans per poder treure la festa al carrer. Què tal, com va tot, Tere? Que feia temps que no es veia. Bueno, bajo, però un poc complicat, la veritat. Està molt complicat perquè el clima no ens acompanya i la veritat és que els llauradors estan passant-ho una miqueta complicat. És un any molt dolent, però no, per tots els cultius ja. Jo primer parlàvem potser de cirera, però ara ja el tema de l'almela, de la xilella, l'oliva, que tampoc a moment no n'hi ha, el cereal, vull dir, molt, molt complicat. Però bueno, intentem tirar endavant. Heu de tirar endavant, és això, Tere. De moment ací, desconnectar una miqueta i passar-ho bé, que també és necessari. Sí, sí, sempre fa falta desconnectar un poquet el xip. Tere, m'alegre de veure't, que vaig a genial. Jo també, moltes gràcies. Vinga, joder. I és que ací estan tots enjugassats. Jo m'he trobat ací a Jessi, que t'han liat. Què tal? Bé, ací, fent la festa. Eres d'Alcoi? Sí. Has vingut a veure l'entrada de Plan? Sí, molt bonica, eh? Bé, molt bé, molt bé. La veritat que sí, sí. Per a la gent que no ha vingut mai, què li diries? Pues que vinguen, vinguen a veure la festa. Clar. Jessi, passa super. Moltes gràcies. Thank you.
En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años. ¿Sabías que la mayor empresa fabricante de hornos de leña tradicionales está en el Real de Gandía? Si quieres disfrutar del auténtico sabor de la cocina tradicional, entonces necesitas un horno de leña de Hornos de Leña. Fabricamos hornos de leña para particulares y profesionales de forma totalmente artesanal con características que los hacen únicos. Además, ofrecemos nuestra amplia gama de hornos de leña, los mejores accesorios para aprovechar al máximo tu horno y mucho más. Y no te pierdas nuestras increíbles barbacoas de obra para que disfrutes al máximo de tu terraza o jardín este verano. Es hora de cumplir el sueño de tener un horno de leña tradicional. Te esperamos en nuestra fábrica en Real de Gandía, en el mismo polígono del Real, y puedes visitar nuestra web hornosdeleña.com. No dejes pasar esta oportunidad de hacerte con tu horno de leña o barbacoa. Hornos de Leña, cerca de ti. Agressió física. 4 mesos de presó i 280 euros. Amenaça de mort. 4 mesos de presó i 450 euros. Agressió verbal. 1 mes de presó i 240 euros. Insult reiterat. 1 dia de presó i 90 euros. Els professionals sanitaris són autoritat pública. Agredir-los és delicte. Desde la Diputación de Alicante ponemos en marcha un nuevo bono consumo. Esta ayuda de 20 millones de euros se distribuirá según criterio poblacional entre todos los ayuntamientos de la provincia. Si estás interesado o interesada en acceder al bono consumo 2024, infórmate en tu ayuntamiento. Bolsa llena, corazón contento. Diputación de Alicante. Picó y Poveda Dentistas. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Picó y Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 bajo, en Ibi, Alicante. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. ¡Ey! ¿Heu vist això? Res, serà una barbacoa. Caldria telefonar a l'U2. Una simple barbacoa, un cigarret mal apagat o qualsevol distracció pot acabar en un gran incendi. Si unim la prevenció i la teua ajuda, podem evitar-ho. Primer és la prevenció. Stop al foc. Generalitat Valenciana. Restaurante Tiro de Pichón. Especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón. El mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola, Tabarca. En tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar. ¿Habéis visto eso? Nada, será una barbacoa. Mejor avisemos al 112. Una simple barbacoa, una colilla mal apagada o un descuido cualquiera pueden terminar siendo un gran incendio. Uniendo las acciones de prevención y tu ayuda, podemos evitarlo. La prevención es lo primero. Stop al foc. Generalitat Valenciana. Y es que a mí me han dicho, y no mos graves que son de planes, claro, he grabado yo a Jessica, que la pobre es del coll, y digo, ¿a mí pa' qué? ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Molt bé, si estem dinant. A veure, ara t'has calmat, però estaves en jugassaeta, com el diuen?
Yo, Silvia. Silvia, que ahora estás recatada. Te relajas, sí. ¿En qué estás, Davore? Conta. En la familia. Pero sou de planes. Sí, ¿eh? Vengut a dinar així, a veure els moros i tot, i ala. Com són les festes de plana? I si més. Clar, és el que m'està agradant. A mi tot. Quedar en la gent més, encara. Clar, clar. Tant juntes a la família i tot. Que el pareix, l'entrada. Molt bé, però m'encara és tant. Tu tranquil·la, que ara mateix eres la protagonista absoluta. Ui. Has de vendre una miqueta al poble. Com és Planes? Pues preciós. Què és el més bonico? El meu carrer és preciós. No mos el digues, per si acaso. Tan antiga i és el premi preciós. Què més? Què més té plan? Ja té el primer premi i tot arreglat i tot. Està tot arreglat. Preciós. Per ahí estan dient. Vine així, vine així. Vine, clar que sí. Aneu venint, aneu venint. Home, és que està tardant una miqueta la esquadra. Anem. Claro que sí, vine per així, a veure. Com el diuen a tu? Jo sóc Andrea. Andrea, tu també eres de Planes. Jo, els meus abuelos. I tu d'on eres? Tu d'on eres? Jo sóc de Benimarfull, però més així. Eres veïna. Sóc veïna. Veïna, què tal? Molt bé, molt bé. Què pareixen les festes? A mi perfectes. Sí. T'agraden? M'agraden moltíssim. És el que m'està agradat per ara, perquè ja anem a veure l'última. Jo, pues la veritat que els disfraços, el dia dels disfraços, que és el primer dia, i la entrada, preciosa. I de l'entrada, què és el que més t'ha agradat? Els moros. Sí? Jo soc molt moro. Pues ara és el teu moment. M'agrada molt moro. Andrea, moltes gràcies, passa-te bé. Gràcies, gràcies a vosaltres. Doncs acompanyant els més xicotets teníem a les dolçaines i tabaleters de la Cordeta que han interpretat la Morisca i Sant Antoni l'Ermità al llarg d'aquesta entrada 2024 i ara tenim així la primera de les esquadres de la Fila Moros del Raval acompanyada per la Unió Musical de Planes. Tenim l'esquadra oficial i el disseny oficial de la Fila seguits per l'esquadra especial darrere, un disseny amb tonos més morats, també amb el contrast del platejat, del daurat, dins de molt poquet podreu veure aquesta esquadra especial. Els acompanya, com dèiem, la Unió Musical de Planes i estaven interpretant Hamalaham, però també al llarg de l'entrada interpretaran No ho faré més. Com dèiem, aquesta és l'esquadra especial que ens acompanya la Unió Musical de Planes interpretant Hamalaham ara mateix.
I ara ja tenim ací l'últim ballet del dia d'avui, d'aquesta entrada de planes. Jo crec que meravellós. Reben aplaudiments els membres, les membres més xicotetes de tot aquest ballet, la veritat, prou multitudinari. Amb aquest color blau com a centre del cromatisme que s'ha creat per aquesta ocasió. Ballet de xiquetes, xicotetes, de la fila Moros del Raval, ballet de mitjanes i també el ballet de majors, acompanyades pel grup de dolçainers La Cordeta, que interpreten Marco Polo. Escolteu aquesta peça, l'entrada dels moros, Uzulem Selmin, interpretada per la música primitiva Polo d'Alcoi, acompanyant aquesta última de les esquadres d'aquesta entrada 2024 de l'última de les filades dels moros del Raval. Abans que 2025 serà un any molt especial per a la fila Templaris i ja m'han dit, així tens el capità de l'any que ve, Rafael Castelló, què tal? Bé, mira,
Si no passa res, l'any que ve, pues jo seré capità. Seràs capità, i això per què? Qui t'ho ha dit tu? Per què has decidit? Les circumstàncies de la vida, i m'ho van proposar, i pues jo ho vaig fer, no? Pa'lante. I pa davant. Lo que pasa que tot comporta una sèrie de faena. I algo de diners també, no? I algo de diners, però jo crec que valdrà la pena. 2025 serà un gran any. Jo crec que sí. Tens algo preparat que pugues dir-me? Sí, bueno, jo tinc diverses coses que passa que no les vull dir. Ara secreto. Exactament. Jo no soc de Planes. Jo soc de Barcelona. Ah, sí? El meu pare era de Planes, ma mare de Barcelona, i, clar, el meu pare tenia unes finques, me les ha deixat d'herència, i ara vinc aquí perquè estic ja retirat de la vida laboral. Sí, sí. I ara, capità. Capità. Molt bé. Què és el que més t'agrada de Planes? Pues pràcticament tot. La tranquil·litat, sobretot. Jo, vivint en una capital, pues clar, és agobiant, saps què vull dir? I aquí, pues, és més tranquil·lo. Així està superbé. Per supost. Tens il·lusió? Eh? Tens il·lusió de l'any que ve? Algo. Un muntó, no? Algo, sí. Que vaja genial. Esperarem a 2025 per veure tot el que has preparat i enhorabona. I gràcies. Gràcies. Vinga. Nosaltres seguim així una miqueta més i és que ja pràcticament s'ha acabat tota la festa, tota aquesta entrada 2024, però encara queden cosetes per veure. I així acomiadem el nostre reportatge de l'entrada 2024 de les festes de Planes. Ha sigut un plaer acompanyar-vos al llarg d'aquesta hora i espero que us hagi agradat moltíssim tot el que han tret els nostres festers i festeres de Planes en aquesta entrada. Transportes Albero, distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción, servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Transportes Albero. Heladería Chambit, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Con el mejor helado artesano. Refréscate con nosotros con los mejores productos naturales y la mejor elaboración artesanal. Recuerda, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Calidad, sabor, el buen helado artesano en Heladería Chambi. Hermanos Guill, materiales de construcción, con 40 años en el sector. Estamos en carretera de Alicante, kilómetro 1,5 de Castalla, donde encontrarás todo tipo de materiales para la construcción o rehabilitación de tu vivienda. Hermanos Guill, materiales de construcción. Y este verano disfruta de nuestras ofertas en productos para interior, jardines y piscinas. Optifer,
tus ópticos optometristas en Bañeres de Mariola y Onil. Te ofrecemos gran variedad en todo tipo de lentes para que tu vista reciba siempre el mejor cuidado. Como siempre, a la última en estaciones meteorológicas y prismáticos. Síguenos en redes. Optifer, viste tu vista.